Avui a la secció de l'entrevista comptem amb dos convidades aquí a Plató per parlar d'un acte que feia temps que no se celebrava. Parlem del berenar de Mans Unides i parlem amb dos membres de l'entitat. Benvingudes, Magda, Maria Pilar, què tal, com esteu? Bé. Parlàvem, no?, que feia temps que no se celebrava aquest berenar. Des de quan, Magda? De l'any 2019. Bueno, l'havíem de fer el dia 14 del 2020, però aquella setmana el Covid ens ho va tallar, que ho teníem ja tot preparat, però se va anul·lar. Se va anul·lar. I ara, a veure, tornem a començar a veure la gent, si correspon com abans, i mira. De fet, era una trobada de la vostra entitat que tenia molta resposta, que hi anava molta gent. Molta gent. Pensa que de l'any 84 potser que el fèiem, Déu-n'hi-do. Vam començar a l'abadia, a la residència, hem envoltat diverses, a la pasteleria d'abans, Ferrús, que molts anys ho vam fer, i després, quan hi havia el casal, al casal, que és un lloc ideal, i que hi cap molta gent, i és ample, i vull dir que treballes a gust. Així doncs, que aquest 2024 heu volgut sumar aquests esforços per a fer-ho possible, i si no recordo malament, cada edició tenia uns fons, no? Un objectiu on destinar aquests fons, oi? Sí. No sé si aquest any ja el teniu clar. No, encara no tenim projectes ni res. L'any passat sí que el teníem, però... ho vaig explicar. Però aquest any, no, però aquest any que encara acaba. Nosaltres no és Mans Unides, la gent se pensa que és menjar o roba, tot això. Això és res. Nosaltres és projectes, com a de Tarragona, de Tortosa. Ens envien, això, aquest any farem uns pous a Bolívia, que se n'han fet. Han fet tallers per les senyores de comprar-los màquines per poder cosir. Bueno, en fi, moltíssimes coses. Escoles, han obert escoles. Exactament, tot projectes d'interès. Ara, si nosaltres allí, com ara diem, ho fan, té el valor de 300.000 euros. Pues claro, en tota la diòcesi, no tota la diòcesi, tota la comarca potser no els agafem, però després de Tortosa ho fiquen, o si no els de Madrid, vull dir, el projecte que tenen destinat per fer, se fa. Ho ajunt. I quin dia serà aquest berenar? Si no passés res de nou, el dia 17 de febrer, a les 8 de la tarda. Esperarem que la gent surti de missa per poder vindre. Comença. Molt bé. I l'estructura, què hi trobarem? Què pot fer-hi la gent? No sé si es pot col·laborar d'alguna manera, a més de venir al berenar. Bueno, col·laborarem molt l'Ajuntament. I ho farem com sempre, un plateret en 4 de pa, 4 llesquetes, el formatge, el pernil en dolç, l'atún, i després xoricet, i després olivetes i pataguetes, mira. I l'aigua. I, per exemple, hi havia a vegades ja el tiquet zero, no?, que també es pot comprar. No sé si es poden comprar ja dies abans aquests tiquets per col·laborar, si es poden comprar, tenim previst que no es vindrà com a una manera de col·laborar. No sé si aquestes opcions també hi són vàlides. Sí, poden comprar. L'únic que si no han de vindre, sobretot que ho vagin dient, de dir, lo comprem però nosaltres no venim. I així ja no els comptes. Ja vas més directe, si som 30, 40, doncs ja vas directe, més o menys, sempre en fem de més. Algun dia, un any potser me'n va faltar, però això és... I a banda de col·laborar, no sé si, a part d'aquest tiquet zero, de venir al berenar, no sé quin preu tindrà aquest tiquet. Valdrà, sempre valia 6, però aquest any ho han ficat a 7 euros. Molt bé. Perquè tot s'apuja. S'ha anat apujant les coses i... Has de pujar una miqueta, clar. I qui vulgui participar també portant dolços o aquesta vegada no? Si algú vol portar dolços, però més aviat coc ràpid i així, sí que ens ho podria dir, perquè així nosaltres ja aniríem també al segur. Sobre segur. Perquè sí que és bo que, però si sobre molt també et sap greu, i si en falta, doncs també et sap greu. Clar. A veure, si algú vol portar, que ens ho digui, que nosaltres contentíssimes, si convé anirem a buscar a casa, el que fos. Sou molta gent a la Junta? Sou molta gent a l'entitat? Unes 7 persones.
Déu-n'hi-do. A més, també veniu d'ara un acte també prou important que La tómbola. us ha tingut ocupades lligades. diversos dies de festa. No de festa, i després de preparar-ho, i ara d'anar a desmuntar si queda alguna Ara ho hem d'anar a desmuntar, sí. I ha anat bé? Molt, molt. Ha participat la gent, ha col·laborat? Sí. La veritat que vam fer 640 euros Algo, sí. en 2 dies, que l'any passat era 700 i algo, però va ser Va ser 3. un dia més. I aquest any, el primer dia, que era un dels dies que també la gent sol vindre, però bueno, contra el tiempo no podem fer res. Va ploure i es va anar al casal, clar. Llavors la tòmbola tancada. Així contentes també Sí. de la col·laboració Sí, d'aquests 600 euros. Sí, la gent participa. I els crios, Oh, els nens encara més. xalen. Qui més qui menys ha vingut i ha passat per allí, I tant, no? i 5 punts que hi ha, doncs trieu, això no m'agrada. I Però això pobrets són d'agrair, els Sí, crios, de això de veritat. posar, els crios de posar la maneta allí dins i treure paperet, bueno, ens encantava. És que la tòmbola té molt recorregut, ja és una part elemental Sí, de la festa. sí. Té anys. Us podria dir, de la meva generació I tant, també i hi tant, ha anat i i tant, teníem, no? Aquella sorpresa al A veure treure què el no, paper. sí, i tant. Ja fa Hi 40 anys havia ja. gent, llavors, sí, clar. Gent gran, encara. I ara amb aquest berenar suposo que teniu, bueno, que us agradaria, no?, que la gent participés, que vingués. Són moments de trobades al final, no? Ja ho sabem que cada dissabte hi ha alguna cosa, però sobretot que això és una causa no major, però sí que és una bona causa perquè la gent també col·labora i tot. Que I de normalment germanor, col·labora i molt la de gent. germanor, perquè vull dir que la gent està contenta i... La gent col·labora, surt de casa, doncs allí ens trobem tothom i va molt bé. Molt bé. Si Déu vol també farem 2 o 3 bingos, perquè també els agrada. Això agrada molt. Això agrada molt. Exactament. Sí. Molt bé. I també ens anirà bé. Perfecte. Doncs, Maria Pilar, Magda, moltíssimes gràcies per venir, per explicar-nos això, Gràcies a i que tingueu molta gent i ens explicareu doncs, més endavant el projecte on anirà destinat a aquests fons que recaptareu el proper 17 de febrer, oi? Bueno, doncs moltes gràcies i Sí. que puguem vindre i Gràcies. explicar-ho tot ben bé. I que la gent participi, que Això sí, normalment ho fa. Sobretot la gent La que gent s'apunti. participa molt, I si sí. algú que s'apunta no ve, doncs em diu, jo el compro però no vinc, doncs també és molt més Sí, que perquè agraïts. llavors no fem el plat, clar. Però sí, no, la gent sempre participa molt en aquestes coses, sí. Doncs gràcies. A tu, Roser. Vinga.